benvinguts a aquest concert de Nadal de l'Escola Municipal de Música. El que avui sentireu és una petita mostra del treball que fem habitualment a l'escola, però sobretot del treball que hem fet aquestes últimes setmanes preparant aquest concert. Seguirem l'ordre del programa que teniu. Primer de tot, actuaran els més petits de l'escola, que són els alumnes de sensibilització i iniciació. Quan acabin de cantar, us agrairem als pares, mares i avis, o poder avis no caldrà, que vingueu a buscar-los aquí i els porteu a seure amb vosaltres. Després continuarem amb l'actuació dels grups instrumentals de vent i de guitarres, i quan acabi el grup de guitarres farem una petita pausa per fer el sorteig de les dues entrades per anar a veure un espectacle al Teatre Cursal de Manresa. Després del sorteig actuarà el grup de corda i el cor infantil. Quan el cor infantil hagi cantat les tres primeres cançons, tots els alumnes que estaran asseguts aquí amb vosaltres ens els heu de tornar a portar aquí davant perquè acabarem amb l'última cançó, el Santa Nit, tots junts. Recordeu-vos també de posar en silenci o apagar els telèfons mòbils i res més. Els professors i els alumnes de l'Escola de Música us desitgem molt bon Nadal i un feliç any nou. Gràcies. Thank you.
els nens petits fan, molt, fan tot de cançons molt boniques i llavors hi ha una mica de fil conductor i si no us hem dit, us ho diem ara, que us aguantem tots aquests aplaudiments pel final i llavors serà una explosió d'aplaudiments. I entretant, mentre mig, així ho podem fer tot enllaçat, que és com ho hem assajat. Merci. Farem tard i el pare ja haurà marxat quan arribem. No li podré donar la meva carta? Espera, és un segon. Estic segura que la vaig amagar aquí dins. No la trobo, no hi és. I per què no la tornes a escriure? Sí, home, és molt llarga. Ei, mira què hi ha. Apa, és el cançoner de l'avi. Ostres! Recordes quan se'ns posava tots tres a la falda i cantàvem cançons junts? Oh, i tant! Com era aquella? Ara ve Nadal, matarem el gall. Bye.
era aquí? Aquest any ningú podrà saber què li demano al rei. Però a mi sí que m'ho diràs, no? Va, que jo vull saber. No ho sé, no ho sé. Si et portes bé... Apa, vinga, anem, que farem data de mort. Corre! Thank you.
tant. L'any passat vam fer una prova pilot i va anar molt bé. I aquest any també anirà molt bé. Aquest any, però, ja assagem una vegada cada setmana, ja és una cosa més oficial. I estem una mica nerviosos perquè és la nostra primera actuació, però ho farem molt bé. Thank you.
amb el sorteig de les dues entrades. Va, dues entrades per anar al Cursal. Aquesta nena, com et dius? Alexia. L'Alexia traurà el número. Per les solitats. Vinga, la que vulguis. Un 3. Bueno, les desenes. Treu una altra, carinyo. Ei, però l'has de posar, no val. No val, un moment. Ah, vale. Les desenes s'ha de tornar a posar. Perdó! El 3! Que sí, les unitats són 3. Va, ara les desenes. Em recordes? El 3? 33. Vic, que vols treure tu les centenes? Ja sí. Va, les centenes. Mira. Una altra, va, Alexia. El 4. 433. I espera, que ara mai de treure. Va, Cuqui. 3.433. Ai, falta una altra. Que mal, no? Repetim les milenes. Els milers. Va. El 6. 6.433. No? Thank you.
Apull. Sí, cap a la dreta. No va ser. Que em recupero. La cançó que ve ara, que consti en acte, que la vam començar a treballar molt abans que sortís l'anunci de la loteria. Se l'han copiat ells de nosaltres. Nosaltres ja fa temps que la treballàvem, però se'ns han copiat. Tenim una espia entre nosaltres, que ja aclariré qui és, que els hi va xivar amb els de la loteria. D'acord? Tot gelat.
Abans els petitons han cantat una cançó d'una carta als Reis. Aquella era la bonica. Nosaltres cantem la lletja. És la que... la que ens agradaria escriure, però no escrivim. Eh que sí? I hem plegat. Nosaltres ja en tenim prou, hem plegat. Un moment, un moment. Ara us toca a vosaltres. Per tant, farem un assaig. Podeu seure? Podeu posar-vos drets? Ens heu d'aplaudir, eh? Que no ens aplaudim. Vale. Ara ens demostrareu si tants anys venint aquí heu après alguna cosa. Nosaltres potser us ajudarem, però la primera part és vostra. Cantarem el Santa Nit, però l'heu de cantar vosaltres. L'assajarem, com fan ells, cada setmana assagen, doncs vosaltres aquí ara assajareu, a que sí? Sí! Sentireu això al piano? Claro. Fem un assaig, espereu. Farem un assaig com s'ha de fer.
Hi ha una introducció del piano que sentireu ara i després cantareu vosaltres. La primera vegada m'ajudareu. Vinga, sentireu això. Segona lletra no la cantareu vosaltres, la cantaran ells, que són els bons. Però sí que cantareu la tercera lletra. Per tant, cantem la tercera lletra. Santa nit, plàcida nit, què n'hi diu? A Jesús tan petit. Vinga. Sant, el mateix to, eh? Un, dos i tres. Primer canten ells, eh? Comencem. Esteu a punt o no?